Aquest és el concert dels diumenges de cada any de la trobada amb els acordeonistes del Pirineu. És un concert que fem de col·laboració i ajut a les colònies musicals, aquestes, i a l'Escola Folk d'Arsèguel. Senyors i senyores, els monitors, els professors de l'Escola Folk del Pirineu, que no ho deixa veure aquestes teles, és un edifici que no passarà a la història de l'arquitectura popular, segur, però s'hi fa molta feina. I l'orquestra Déjà Vu us volen donar la benvinguda. Escoltareu una orquestra, sempre ho dic, però ho haig de dir-ho a qui no ho sàpiga, una orquestra única i irrepetible. Ells són el resultat de dos torns de colònies que han estat treballant una suite de concert que escoltareu separadament. Van venir una setmana, van marxar, una setmana després van venir els altres, un total de 123. I avui, bé, fa una hora han pujat, s'han presentat i han fet l'únic assaig, i aquest serà l'únic concert, l'únic bolo que, jo crec, que faran. Si la fe.
Thank you.
dels nens de les Escolanies, per a joves intèrprets folk, de l'Estat de Font del Pirineu! Són molt bons, ho són o no? Són molt bons! I els d'abans també, l'orquestra sencera.